Hola, són les 8:20 de dimecres 20 de juny de 2007. Aquest és el primer intent, no, és broma. Avui comença una miqueta aquest projecte que tenim entre mans i que de moment li direm projecte Força. Bé, anem a dirigir-nos agafant el tren que ha de venir per aquesta via. Anem a dirigir-nos cap a Barcelona perquè hem quedat amb el primer entrevistat de la nostra feina espacial secreta i que encara no us podem dir exactament en què consisteix, perquè ja sabeu que totes aquestes coses estan sempre en marxa i fins que no t'ho acaben de confirmar tot sempre és un problema. Però us diré que anem a entrevistar Cels Pinyol, que serà l'entrevistat del 5è capítol del que estem preparant i que espero que us agradi molt. Espero que la propera vegada que ens veiem sigui perquè us tingui alguna cosa més important, avançada o completa que dir-vos, però bé, ja ens veurem aquests dies. Aquest és el primer intent de comunicar-me amb vosaltres a través d'aquest petit podcast que anirem omplint a mesura que anem fent passos al davant d'aquest intent. Ja ho veurem. Fins ara, i que la força us acompanyi. Bé, doncs sortim ja de l'entrevista, jo crec que ha anat força bé per ser la primera, hem sortit força satisfets, hem tingut l'oportunitat de parlar amb els Cels de tot el que hem volgut, ens ha entès molt bé. Clar, el resultat l'haureu de veure d'aquí un temps, no? Però aquest projecte de la força ja ha arrencat i per tant avui podem donar per començat això que no ho aturarà ningú. A reveure.